poema es diu D'un surts i tots els versos acaben amb la U seguida d'una consonant o altra. D'un surts, d'un déu, el demiurg, fent el gandul, va fer el darrer xarrup abans de perdre el rumb. Això és la introducció, diguem. Ja ve la cosa concreta, eh? Que és un poble de la plana de Vic cap amunt, que es diu Gurb i que allà a prop hi passa el riu Gurri. D'un surts. A prop del Gurri, cap a Gurb, sota l'influx de Júpiter i de Saturn, al peu d'un puig amb una estrella al capdamunt, sofrint com bruns l'absurd d'un viure que es descús a cops de puny, rebent l'impuls alegre de l'embruix, de la flor, de l'arbust i de la llum, sentint el buf i els bufaruts del vent que bull, volent-hi ser el trull del rusc, coneixent bé la solitud i el riure amic i benestruc que et mira als ulls, vora el transcurs d'aquí, d'avui, has crescut tu. Oi, creixes tu.